És un dia meravellós perquè em sento orgullosa de participar en una diada com aquesta, que és un moment històric per tots. Un sentiment d'una immensa alegria. Una sensació de llibertat, que és el que ens pertoca com a poble. I ha costat molt, no?, arribar fins aquí, però mira, finalment s'ha pogut fer. Molta alegria, molta emoció, perquè hi ha molta gent, n'hi ha des de primera hora, hi ha cues a tots els col·legis. Un moment històric, però també com el pròleg d'un moment que esperem que sigui encara més històric. Crec que l'organització fins ara ha estat fantàstica, hi ha hagut cues llarguíssimes a tots els llocs de votació, mitja hora abans ja hi havia molta gent i en el moment de votar ha estat molt emotiu perquè tothom ha aplaudit. Què crec que passarà? De moment que el fet que la gent ens puguem expressar ja és un gran què. Crec que avui podem forçar un canvi de l'estatus quo. Que tot és una sorpresa, que ens pensem que mai passarà res diferent, que res canviarà i constantment estan canviant les coses. Avui jo penso que serà un dia de molta joia per molta gent, de molta recordança i que penso que el poble de Catalunya triomfarem.